Quina curva gràcia. És un molt. Vols pujar tu? Amb mi? Molt bé, has mirat abans de creuar, eh? A veure com és el xàter. Oh, come on, you'll have a good time. Hurry up and get on your shore. I res, vam sortir de l'Antigua i ens van portar amb un xàtel fins aquí, amb un tio que anava zumbant. I va haver un moment que ens vam creuar amb una caravana increïble de gent. Ara són les eleccions i de cop i volta hi havia com 3 quilòmetres de caravana, de cotxes amb banderes i no sé què, per donar suport a un candidat que portava una jaqueta molt guai. De fet, el logo del partit era la jaqueta del pavo. Hi ha molts partits aquí. Aquest diumenge vota per triar tots els representats, s'han de ficar 5 paperetes i és una mica però bueno. La penya amb les pick-ups i amb els altaveus fent speeches. I no sé què, l'altre dia van fer focs artificials aquí al davant. I aleshores vam arribar a Panajachel, vam agafar un barco, unes lanxes que li diuen, que per 2 euros, euro i mig, depèn, és una mica variable, et porten als diferents poblets del llac. Cada líder, cada alma, cada hombre, mujer, te bendecimos tu santo nombre, nuestro Señor Salvador Jesucristo, porque tú eres el único que necesita. Al Brooklyn canten les barques, el ràpid, ràpid! Què passa, loco? Agafes allà, et puges i això. No es veu molt el llac perquè és com baixeta la barca i va a l'alçada com quasi de l'aigua una mica. Però per venir cap aquí, que anàvem supercarregats, va començar a esquitxar-nos. Però el tio allà supercontent. Estem en un poble que es diu Sununà i la veritat és que en un poble molt petit no hi ha massa res, hi ha un parell de 3 de tendes i res, hi ha un restaurant o 2, hi ha la casa aquesta de bambú, que és on estem nosaltres. Tenen una granja de permacultura, llavors els voluntaris que volen currar s'allotgen aquí i també em sembla que fan com retiros de ioga perquè hi ha un espai molt gran a baix. I és un espai molt guai, nosaltres estem a una habitació a dalt amb unes vistes que flipes del llac i de les muntanyes. Sí, airet fresquet, eh? Aquest poblet és molt petit, no hi ha massa a fer, aleshores cada dia el que fem és agafem la barca i anem als pobles del costat. I a partir d'aquí hem estat agafant barques, lanxes els hi diuen. Hem estat agafant barques tots els dies perquè menys un parell de llocs, o sigui que pots anar caminant relativament fàcil, xino-xano, has d'agafar la barca per anar tot arreu, que mola, és com anar amb el metro.
Però res, el llac és espectacular, la veritat és que és molt xulo. És en plan llac megatotxo, envoltat de volcans i muntanyes molt altes i molt escarpades. Hi ha uns quants casoplons que flipes, megacases amb unes vistarraques envoltades de bosc. De cop i volta hi ha deliris com un que s'ha fet una pagoda, no? Que és com, what? El primer dia vam anar a Sant Marcos? No, a Sant Pedro. Vam anar un dia a Sant Pedro, que una mica ni fu ni fa, és com dels pobles d'aquesta banda de cap aquí el més totxo. Que hi ha com moltes coses pels turistes, doncs restaurants, llocs per menjar, prendre alguna cosa allà amb les vistes al llac. Bueno, hi ha un mercat, que és el mercat de la Penya del Poble, que és on hem passat un parell de vegades per allí, a comprar mangos. Molts tuk-tuks, a tot arreu hi ha tuk-tuks, perquè tots els pobles estan al dalt de la muntanya, aleshores els turistes no els agrada caminar, però t'agafen i en pugen. Després vam tindre la idea brillant de fer-li cas a una tia que vam sentir que recomanava un restaurant japonès en una barca, que el posava com si fos, jo què sé, el de Jiro Dreams of Sushi, i després vam anar i vull dir, aquí se li acudeix, no? Demanar okonomiyaki a un restaurant japonès de San Pedro a la Laguna. Però bueno, que és igual, al final és menjar, està bé. Després d'anar a dinar al japonès aquest, a dins tenien un parc infantil que no havíem vist i la Laís el va veure i ens vam ficar cap a dins. Hi havia uns hula hoops i la Laís em va fer una demo de com funcionava. La meva ho fa molt bé. Des de quan tenia 6 anys. Fuck you! Adiós, le pido. És molt gran aquest. No, i va ser guai. Després, què més hem fet? Vam anar a Sant Marcos un dia, que vam anar caminant des d'aquí, des de Sononar. I guai. Bueno, em sembla que dels poblets dels que hem vist per aquí és com el més maco. I aquí estan tots els hippilongos de l'univers, que s'abracen a les pedres, s'abracen tots molt respecte, Bueno, molt respecte tampoc, respecte normal. A mi em sap greu, perquè després veia l'altre dia una entrevista que parlaven el David Lynch i el Russell Brand, parlaven de meditació transcendental i joder, realment entraves com molt en el rotllo i que com que me'ls creia molt quan els sentia parlar. Ara, després quan veig el tipus d'occidentals que venen aquí a meditar i el no sé què, té alguna que no m'ho crec, sap greu. Sembla penya amb pasta que venen a fer el numeret, però pot ser que no, Ella aquí va. I allà hi ha com una part de muntanya que és una mica sagrada, alguna així per la cultura maia, i tenen un mirador com molt maco, és com un camí de ronda, com els de la Costa Brava. I vam veure que llogaven canoes i el Bruc hi va flipar, va estar allà assegut tot el rato. I l'endemà li vaig dir, no, si podíem llogar una, i
caminar pel llac una estona. Vinga, més. Què vamos a encaixar? Estic una mica collonida. Sí? Seguim amb els tuk-tuks i el Bruc la vibra li mola mogollon. Llavors, quan no pugem en un tuk-tuk, s'enfada i comença a plorar perquè no estem anant amb el tuk-tuk. Després, quan estem al tuk-tuk, se senta allí, va tot feliç. El tuk-tuk, El tio que té aquest edifici, que és com molt guapo, que està tot fet de bambú, té això, té l'hort aquest aquí darrere. Vam anar a treure el cap i clar, realment mola molt. M'encantaria tindre un lloc així. No sé si viuria a Sononar. Perquè aquí és un poblet molt petit i la majoria de la gent viu com vivíem antigament a casa, no? Que és en plan, pues, les dones i les nenes renten la roba al riu. Hem vist nens jugant amb els típics aros i un pal, d'aquells perquè no caiguin, com el meu pare m'explica que ells al seu poble feien servir per jugar. Les gallines van campant per aquí. Poble petit, bastant guai. Pel matí tothom de totes les cases surt fum perquè fan foc tots els matins, m'imagino per fer el menjar, clar. Mola perquè és rotllo anys 50 a Espanya, però moltes coses del 2020. Vam anar un dia al riu allò a passar el rato i vam començar a tirar pedres, que al Bruc li mola, i com que el Bruc crida molt l'atenció, de seguida van venir les nenes i de sobte els hi va fer molta gràcia que tiressin pedres i elles van començar a tirar pedres també com per jugar amb nosaltres. Però tiraven les pedres amb una mala hòstia que era com, uala. I de sobte, com els hi va semblar molt divertit començar a esquitxar-nos i va ser com, vale, marxem perquè com se'ls hi vagi la mà i li donin el ment. I res, anem molt carregats, això sí. Demà que hem de tornar a agafar la barca per anar cap a Panajachel. Hem d'anar de Panajachel fins a Chichicastenango i hem vist que a la part de Sololà hi han hagut o desprendimientos o no sé què i les carreteres han estat xungues i les estan arreglant. A veure si d'aquí a demà es pot passar. I després ara venen uns quants dies de transports heavies, que són totes les carreteres aquestes que no sabem com estaran i que ens han de portar fins a Semuc Champey, que és un lloc molt guai en plan espectacle natural, també de piscines naturals i aigua d'aquesta de color turquesa, que igual si plou l'acabes veient de color marró, però i cap allí que anem. Després, el dia que vam tornar aquest des de San Pedro, la barca ens havia de portar fins a Sononar, però quan va arribar a Sant Marcos es va quedar parada allí, va baixar tothom, ens van deixar allí un quart d'hora i al cap d'un quart d'hora vam sortir a treure el cap en plan, què passa aquí? I ens vam pirar rotllo, nene, què passa? Avisa'm o alguna cosa. I volíem marxar sense pagar, ens va fer pagar i després ja, amb el mal rotllo de la situació, vam passar per un carreret on la Isa li havia intentat tornar una pilota a uns nens que estaven en un primer i li va fotre un pilotasso a la cara d'un nen que el va deixar mig adormit. Llavors aquell carrer tenia com una mala vibra que quan vam passar amb la Isa li va passar un gos pel costat i nyaca. I anàvem per un camí superestret, com ple de botigues i, bueno, molt normal. I de sobte ens vam creuar amb dos gossos que jo ja els havia vist abans, el dia anterior, crec, perquè era un gos supermaco, amb els ulls com del color del pèl, que era com un color mel, així. I de sobte, no sé com, em creuen bé i noto en plan, mal, a la cuixa. I dic, oh lol, crec que m'ha mossegat, però és que no, tampoc em va mossegar molt, em va com embocar així i no em va fer sang, però bueno, sí que m'ha fet un blau i va ser com, oh lol. I clar, no li vaig fer res a priori, no, ni el vaig trepitjar que jo sàpiga, no sé, va ser com un rampell tot molt ràpid i va ser com, oh lol. I res, no, bueno, no ha passat res, ni por ni res, però bueno, ara us ensenyaré, a veure si es veu. Es veu? Però bueno, que aquest és el percance més gran amb el que ens hem trobat de moment, o sigui que no ens podem queixar.
Bastant guai de moment el viatge, no? Continuem amb energia? Oh, i tant. Pues ja està.